Benvingudes a La Figa Parla, un podcast creat per 4 amigues amb la intenció de trencar silencis, explicar vivències, desmuntar mites, compartir històries reals i riure una estona. Comencem, amic. I és que la vida es capgira, és pitjor que una enemiga, per això et dic que em surt de la figa. I avui de què esteu fins la figa? Va, avui agafo jo la iniciativa. Estic fins la figa com a bona serièfila, que n'he vist unes quantes. Estic fins la figa de que no es representi a les sèries on, atenció perquè és una mica llarg d'explicar, però m'entendreu. A les sèries on dones / mares de família cometen assassinats, Lo normal, lo normal, lo habitual de cada dia, a partir del moment tinguin tot el temps del món de gestionar el cadàver, com a mal cadàver, sempre hi ha una superamiga, supergermana que està allà a full, que segurament també té una família, i estic fins la figa de que no es contempli que aquesta dona al seu dia a dia té 1000 altres coses a fer, a part de gestionar un cadàver. O sigui, jo pregunto, a aquesta senyora no li envien missatges al grup de WhatsApp de pares? Aquesta dona no ha d'anar, o sigui, quan són les 4 diu no, ara no tinc temps de gestionar això perquè haig d'anar a buscar els meus fills a l'escola, portar-los extraescolars, preparar sopars, preparar motxilles, dutxes, l'hora de dutxes i sopar. No es contempla. A partir del moment en què aquestes dones, que són estupendes i magnífiques, això no ho treu ningú, cometen un assassinat normalment per justícia divina i absolutament justificat, no tinguin, o sigui, tenen tot el temps del món per gestionar. Un moment, potser hem de matar algú. És el que deia jo ara, potser hem de fer això per tenir temps. Exacte, per tenir temps lliure. Sí. Ostres! De cop, els nens no tenen cap problema, no els hi fan rabietes, no han de gestionar res. Això sol passar a totes les sèries, no? Que la dona es manté com intacta, no? Los Perdidos, no? La sèrie. Tenen temps de sortir a fer la copa. Ara, passen mesos, no els hi creix el bigoti, no? Sabeu què em temo? Que aquests guionistes i aquestes guionistes, però suposo que són aquests, però he pressuposat, no és pressuposat que això passi, no han vist les estadístiques d'assassinats, no? I que normalment els cometen homes, i crec que no estan donant cobertura a una realitat. Sí. Bueno, perquè el cas excepcional és que assassini la dona, que és el que no l'ubiquem tant en aquest acte violent, no? Seria interessant veure com la dona gestiona totes les coses, perquè ja costa el dia a dia, imagina't haver matat algú. I si voleu us puc donar 2 referències per si algú li ve de gust mirar-les i comprovar. Una és Dead to Me a Netflix, una gran sèrie, però que això m'encanta que aquelles 2 dones puguin gestionar cadàvers tota l'estona. I l'altra que també és Hermanas hasta la muerte, d'Apple TV, també una gran sèrie, on no només una, sinó 5 germanes poden gestionar un cadàver. Vinga. Aquí ho deixo. Bueno, és que quan les dones s'uneixen, fan molt, Sí, fa molt, però clar, les dones, com que tenim moltes càrregues a darrere, però desapareixen, no sé, potser... No, hem de matar algú. Hem de matar algú per tenir temps. I anem a la següent secció, que ens la introduirà la Diana, les llavors de la figa. Anem a parlar de maternitat real, sobre criança. Diana, quin tema ens portes avui? Bueno, avui us porto un tema una mica calent i incòmode. Què passa quan el fill, filla o els fills en general, sigui l'edat que sigui, ens fan una pregunta de sexualitat? Però una pregunta no tant si tinc pito o vagina, sinó que va més enllà, que a vegades ens posa en una situació una mica compromesa, no? Quines respostes donem? Per exemple, el meu fill em va plantejar si la pornografia realment existia o no i en què consistia.
Llavors aquí em vaig veure empesa de fer un mapa mental molt ràpid de com desglosar i resumir molt ràpid en paraules què era la pornografia. Complicat, I és molt complicat, perquè no se'm va ocórrer res més que dir que era ciència-ficció. Bueno, Sembla molt bé. és absolutament... és cert, és cert que és ciència-ficció. En el primer moment em va sortir d'això. Després ho vam haver de desglossar i, evidentment, vam haver de parlar i de concretar molt més. Però d'entrada, la idea i el meu missatge era que això no era real. No? I la meva obligació d'educar un fill, i un home i un baró, és el fet de que entengui que la sexualitat és un altre tipus de tracte cap a la dona. Sí, sí. Ostres, molt bé. Sí, molt sí, bé. està molt bé. Te'n vas en sortir. Sí, me'n vaig en sortir. Sí, sobretot quan aquesta pregunta ve per sorpresa. Exacte. Sí, Perquè, clar, normalment passa així. Ve per sorpresa en un moment donat, tu pots estar fent una truita de patata i dius... totalment. Sí, sí, I ara què? sempre ve No? per Bueno, sorpresa. sempre. Mai ve... Aquestes coses mai venen no fàcil. venen allò... Mira, et faig una introducció. Ara et Mama, deixo demà dues et faré hores... una pregunta. Demà Vés-te-la et faré pensant. una pregunta. Però clar, no els pots quartir, perquè en el moment en què s'atreveixen has d'aprofitar-ho. Sí, sí, sí. Però... Jo crec que si et fan la pregunta és que estan preparats per escoltar la resposta. Per mi, la sinceritat màxima, sense entrar en molts detalls, no? Adequat a l'edat, crec que... Total. Jo amb la meva llavor, recordo que als 4 anys o així em va demanar com es feien els fills, i vaig dir, doncs mira, el penis s'introdueix a la vagina, surten els espermatozoides, i fecunda el lòbul. I es va quedar tan ample. Perquè no va entendre res. Ja està. No, però... Ja explica... No, sí, perquè a més havia vist una mostra d'espermatozoides, que vam anar a la Fira de la Ciència i tal, i bueno, algú sap, no sap, o sigui, no venen del cel, no, saps? Ja sap alguna cosa. Clar, jo amb aquesta explicació m'imagino desenroscant un penis. Saps allò a dintre. Jo aquest tema l'he tractat moltíssim amb les meves filles perquè m'han fet preguntes molt incòmodes durant molt de temps i encara continuo això. I ha estat divertit i n'he après molt. N'he après molt i crec que, si voleu, parlo amb els vostres fills. Quan vulguis. Saps? Però jo crec que la més difícil va ser tu i la teva parella, mama, feu sexe? Sí. Quin fàstic. Però què feu exactament? És com allò que he vist i que aquí te n'adones que els teus fills i filles han vist moltes altres coses o els hi han explicat moltes altres coses, que totes aquestes estadístiques que estem tinguent, que la infància, els infants tenen contacte amb el porno a partir dels 9 anys, perquè això ja ha sortit, és que és real. És real. Sí, encara que els veiem innocents, potser no ens ho diuen. Llavors... I el llibre aquell d'Explica-m'ho? Són preguntes que han fet la mainada de Sí. cicle mitjà. I O sigui, estem al·lucines, parlant de 8-9 anys. Jo el que vaig fer va ser comprar aquest llibre, vaig buscar tota la llista de llibres, no?, que parlin de sexualitat i tal, i l'Explica-m'ho és fantàstic, és meravellós. Ara hi ha el segon, també. Explica-m'ho tot. Primer de tot perquè té unes il·lustracions molt grolleres i crec que s'adiuen molt a la realitat, perquè la realitat no és ideal, no són pubis depilats. Jo sempre dic a les famílies, si el vostre fill o filla no llegeix, no patiu, compreu-li aquest llibre que se'l polirà, és l'únic llibre que no està a la mà i l'estanteria. Exacte, molt bé. Fantàstic! Sí, és brutal. Molt bé, això. I ara la meva llavor petita ja l'ha agafat perquè ja va veure la portada i va dir Això m'agrada. Això m'agrada, m'interessa. sí, m'interessa, vull saber què, no? I la gran pregunta que m'han fet ha estat per què els grans ho podeu fer i els petits no ho podem fer? Uau. Bona pregunta. I aquesta és la que m'ha costat més de I respondre. què va respondre? Encara estan esperant resposta. No, Està sí, computant. és una resposta constant perquè és una pregunta constant. I em costa i busco i miro per poder donar una resposta definitiva. Clar, jo entenc que no, els òrgans no acaben d'estar prou desenvolupats. En el cas dels nois, per exemple, em sembla que la primera, com es diu, pol·lució nocturna, Sí. no passa fins als 11, 10, 11, 12. Sí, però això és molt abstracte per elles.
no? Sí, però Clar, les nenes, entendre que no les està nenes sí preparat. que els seus genitals, o clar, sigui, tocar-se i remenar-se i Ja. veure que allà hi ha unes pessigolles i per què no puc fer... És difícil d'explicar. Que de fet la mainada es toca des d'infantil, Sí, sí, sí. És espectacular. I deixem-los Sí. tocar, i, Sí. però expliquem sobretot Mans netes, el Mans millor, netes, sí. exacte. Que ningú adult ha de tocar, això és Exacte, important, ni adult ni... O Ni sigui, estrany. ningú Sense permís. sense permís t'ha de tocar, però tampoc... Però amb permís tampoc. amb permís tampoc a exacte, aquesta no? edat. Ni amb secrets, ni aquestes coses, Sí, eh? això també és molt important, que l'altre dia vaig veure un psicòleg que ho deia, el tema dels secrets. Quan un adult... És a dir, no podem parlar de la paraula secrets amb els nostres infants. Quan és un secret sempre és una cosa dolenta, quan és una sorpresa és una cosa bona. No li explicarem a la mare que... no sé, que és el seu aniversari i li portarem un pastís. Això és una cosa sorpresa, no és un secret. Yeah. Però que això quedi entre tu i jo, que ningú ho ha de saber, vigilem. Totalment. Vigilem, perquè a vegades volem, no sé, no diguis això de les persones, no siguis maleducat davant de no sé què, no. És igual, perquè si no, no estem prevenint a l'infant de possibles abusos. No, total. Els secrets són dolents, Són dolents, les sí. sorpreses són bones. Apuntem. Sí. Carai, tu. Bueno, volia derivar en una cosa tan sèria, però sí que és molt més important parlar de sexe amb els fills que després haver d'evitar un problema posterior, no? Sí. És a dir, una malaltia de transmissió sexual, un embaràs no volgut, no desitjat, i haver de passar per maltràngols, després la criatura no s'atreveix a dir-t'ho com a progenitor. Sí, és a dir, evitar això vol dir passar per una conversa incòmoda, no? I naturalitzar un acte que en principi ha de ser, vull dir, una cosa bona, que no és algo dolent. Que és fer esport, al final. I tant. Però passa molt, que hi ha famílies que aquest tacte, per dir-ho així, no el tenen. Llavors, com a mestres, no sé si us ha passat que us venen a explicar moltes coses en confiança. Sí. O si vosaltres parleu de sexualitat amb les vostres mares i pares, Sí. que curiosament sol ser el límit, no? És com, aquí ho deixo i parlo obertament amb altra gent, però a casa meva potser no. No, jo tampoc, a casa meva, no se'n parla. No, jo tampoc, però sí que han sortit en moments coses, i la meva mare és molt sincera quan entren les coses, és molt sincera. Però costa de parlar. Nosaltres, jo he vist com la diferència, quan eren petits no se'n parlava, i a més crec que hi ha també una qüestió generacional, o sigui, d'època, de quan nosaltres érem petits. Ara que tots som grans a casa, no se'n parla explícitament, però se'n pot parlar naturalment i se'n poden fer bromes, i te n'adones també que quan tothom es fa gran, doncs això, passes com una barrera. Sí. Però estaria bé que aquesta barrera no fos en aquest moment, sinó molt abans. Pues això no cal parlar explícitament, però amb naturalitat. Jo tinc una neboda que a més, el meu germà i la meva cunyada estimada i germana en parlen, no? Tinc una neboda que bueno, ells han donat l'espai aquest perquè se'n parli de manera oberta i tranquil·la. I de fet, ella ja va tirar pel dret per obrir aquest espai. No era una qüestió de que ells tanquessin o no tanquessin, ella ja el va obrir. Llavors, potser perquè nosaltres encara no tenim fills d'aquesta edat, criats i viscuts i educats en el que estem visquent ara, brutalíssim. És un altre tema, no? Quan algú va despullat per la casa, que jo tinc una llavor que ja ho comença a fer, sense cap mena de pudor, no? Cosa que abans nosaltres era impensable, o sigui, no passejaré per casa despullada. Aquest és un altre tema, Et despulles o no davant dels fills? Bueno, quan són tan minsos, tan petits, sí, no? Jo sempre. Després arriba un moment... Sempre. Sí, Jo sempre, jo també ho he també, naturalitzat, però entenc que no en totes les cases passa, no? Jo de la meva filla és la persona que em coneix més, jo crec. Que és Exacte, com, t'ha que vist tal qual. soc jo mateixa. Exacte, exacte. Sí, tema regla, no? Sí. Menstruació, Sí, que ho sàpiguen. Que ho vegin. Jo m'he trobat, que la meva llavor petita
anat explicant La meva mare va dir, això passa, circumstàncies. circumstàncies menstruals, no? Sí. I perquè sempre he estat molt obert amb això i encara amb més raó per educar. I de mares que m'han dit, ostres, que n'han parlat a l'escola, que a l'escola es Saben diu quan que... la tens. Sí. I ha estat com... Doncs potser us he fet un favor. A mi em va passar també que em vaig tacar, no em taco mai els pantalons quan tinc la recreu, una vegada em vaig tacar i amb els nens els hi vaig dir, voleu veure no sé què, mira, això és el que passa, què pots fer quan t'has tacat? Doncs mira, et fiques un jersei o vas a no sé què. I veig, segurament devia arribar a casa, sí, l'Adrià ha fet això. Molt bé. Sí, Mira, doncs Però sí. molt bé. O fins i tot, mira, m'he tacat i no m'ho tapo, val? Que ja. sapigueu que això és Sí, normal, sí. és natural. Sí. Total. Que La els meva havia- llavor petita l'altre dia que va trobar, estava al lavabo, hi havia un tàmpax utilitzat i me va preguntar, això mama, i ell, ja n'hem parlat de la regla, però allò li va estranyar, li vaig explicar i em va dir que a les mames ens passaven coses molt rares, eh? Sí. Les mames té tota la ho raó. passen coses molt estranyes. Jo també em vaig trobar el meu la mirant-se raó. la copa d'un costat a l'altre i dic, això, mama... Sí, de no entendre, i al final, bueno, acabes explicant, no? I això t'hi cap. I Sí, tant sí com- m'hi cap, si has sortit tu d'allà. Ara, fillet meu. Sí. Però al final, clar, les nenes també han de fer un aprenentatge en aquest sentit. El Bueno. primer tàmpax, és que... Hi ha la por, hi ha la por. Tant. Hi ha la por d'això. O la copa, molta gent no se la posa perquè t'has de tocar, saps? I clar, és com... Uep. Sí, total. Va, i continuem amb la següent secció, les cicatrius de la figa. Adri, què ens portes avui? Doncs avui volia parlar de l'emperimenopausa i de la menopausa, perquè és un tema que està invisible i a la que et comences a aproximar als 40 dius està sonant molt això, què està passant, no? Jo me n'he assabentat avui buscant la informació que pot passar a partir dels 35 i mires, no? Símptomes, fatiga, més mala llet, cansament, bueno, fatiga i cansament és el mateix, que el cap de vegades està nublat, dic, ai, no? A veure què passa. Aleshores, el que deia una mica, no?, que és un tema que es va obrint a poc, però que llavors moltes dones es troben que no es reconeixen elles mateixes. També buscant informació avui he vist que ja feien una campanya on feien que alguns familiars es posessin al lloc de les dones, no? I ficaven un noi allà assentat i li posaven com tot d'estufes i començava a suar i tal, i deia, perdona, mama, per no haver-te fet cas. O una noia que també, no sé què li feien experiment també, que sí, la posaven davant d'un mirall i es veia, no?, que el seu cos no se'l reconeixia. I era, uau, brutal, em sento d'una forma molt estranya. Llavors moltes dones els passa, no?, els fots aquests, doncs deixar una mica de ser tu. Aleshores, què hem de fer? Doncs, com a dona, tornar a fer un altre dol, perquè, clar, primer la regla, després si hi ha l'embaràs, si no, si hi ha l'avortament, si tal, i després a sobre, perquè si no n'has tingut prou i no t'han rematat prou, doncs vinga, menopausa. Aleshores, per mi sí que està bé potser veure la menopausa com... No? Diuen que és bo perquè t'alliberes de la regla. Jo, per mi, és sentiment contraposat, perquè és com deixes de ser fèrtil, per tant, necessites fer un dol, assumir un altre rol i passar a ser una dona diferent, amb unes condicions diferents, i haver-te d'informar, sobretot perquè si tu no busques informació no et ve sola, i recolzar-nos també molt entre les dones, com sempre. No sé vosaltres, què en penseu de tot això? Bé, a mi deixar de ser fèrtil no em preocupa en absolut. En absolut, ho celebraré. Crec que se'n parla molt, si més no, vull dir, a mi se'm presenta molta informació d'aquest tipus a xarxes. Exacte, això és diferent, eh? Se'n parla molt de lo que el dispositiu et presenta, perquè ja t'està dient, però se'n parla, vull dir, que no és una cosa que dius, ho haig de buscar jo. No. Per tant, no, actualment se n'està parlant molt. A més, a mi personalment crec que és el que em costarà, o el que em costa, és que és aquesta contradicció de veus coses que canvien, però jo no sóc conscient, no, és com el meu cos, o sigui, no, mentalment no tinc aquests anys, no? I no crec que estigui en el moment de tenir aquests símptomes perquè em miro al mirall i no me veig així,
no? Com que crees aquest superpoder de que tothom envelleix menys tu. Perquè som tinyores. Perquè som tinyores, perquè som adolescents, però en realitat som senyores. Sí. I vivim en aquesta contradicció constant i a vegades ho barregem tot i a vegades no, surten coses fantàstiques de ser tinyores, o sigui, team tinyores. Absolut. Us convidem totes a entrar en el nostre equipo. Però bueno, a mi em passa això, que és com aquesta contradicció constant de, o sigui, sí, noto aquestes coses, però no m'haurien d'estar passant, perquè jo miro al mirall i no veig que tingui aquesta edat. Em sento com quan en tenia molts menys. A mi sí que m'ha passat al mirall entre lo de les canes, que explicava el capítol anterior. Sí, evidentment. I l'estómac, que llavors de vegades això ha estat més inflada i de vegades no et reconeixes el teu cos. Si estàs acostumat a portar, doncs depèn de quina roba, i dius, aquesta roba, doncs avui no. I, ostres, mentalment costa molt. Sí, costa. Jo sóc la que més parlo d'això en el nostre cercle d'amistats, perquè em veig super perimenopàusica i hi ha molts altres efectes que no són només aquests, no? que ara s'està estudiant, perquè les dones hem estat estudiades molt tard, molt i molt tard. O sigui, el clítoris es va estudiar, es va saber exactament com era el clítoris el 2017, és que fa 4 dies. Hola. Ja havíem parit. Feia rato. I la menopausa, però, s'ha d'entendre com que la natura ens dona un sant regal. Una treva. Una treva de dir, no, hi han d'haver... De fet, això s'explica en antropologia, s'explica que la menopausa permet a les dones que són les sàvies, les que porten la vida, ja no haver de ser les portadores de vida, sinó les difusores, divulgadores de tota aquesta saviesa, i les àvies són les que porten a la comunitat cap al benestar. No? I això es tradueix en les orques, en multitud d'espècies, perquè m'he xupat molts documentals. Jo el cetaci soc molt amant dels cetacis. Sí. I es parla d'això. La menopausa ens dona aquest poder. Quins són els problemes? Bueno, que fisiològicament patim perquè jo tinc col·legues que estan en plena menopausa, que estan... I ja hem vist reels, no? Aquesta senyora que surt en un reel que li surt fum del cap, Sí. no? de lo ardent que està. Però tot i això, és una altra etapa de la vida que hem d'abraçar, de dir el que has dit abans, i subscric totalment, que bé, no em preocupa gens que em tregui la fertilitat. No. És fantàstic, perquè si fóssim fèrtils com ho són els homes, que terrible. Que terrible. Els homes poden tenir fills fins que morin. Home, no tant, no? Suposo que... El seu esperma pot ja ser menys De qualitat. Eficient, sí. Però aviam, aquí hi ha un Julio Ells poden ser menys Iglesias. eficients. Aquí hi ha un Julio Està Iglesias demostrat. i un Papucci, perquè el seu pare també, o sigui, aquest sí. senyor tenia 80 anys i anava fecundant sí. por ahí, i nosaltres no. Això és una virtut. Sí, jo tinc contradiccions amb el que digueu, perquè penso, per una banda, no? Està molt bé que la naturalesa ens aturi i que digui que en una determinada edat no haguem de parir una criatura, això és evident. Però, home, també aturaria els homes, no? És a dir, s'ha decantat una mica només en la balança de la dona, i l'altre és que les que estem parlant... natura, t'has portat molt malament. L'altre és que les que estem parlant no hem patit la menopàusia. I jo tinc dubtes de si realment és tan òptim, no és tan òptim. Moment, És a dir, crec que habituar-se al cos, el canvi de cos, el deixar de tenir la regla, que segurament deuen passar-hi coses molt més fisiològiques a nivell sexual, de parella, de dona. Clar, hi ha moltes no crec que coses. sigui tan fàcil ni tan No, benvingut no ho és, ni de no ho tan és, bona no ho és rebuda. gens. Ja sé que has mencionat que hi ha uns canvis fisiològics que ens atempten el dia a dia, no? Però les converses que he tingut amb les dones que són menopàusiques tampoc hi fan bandera,
No, És a dir, és que no. si poguessin triar, viurien amb la regla. Alguna m'ha arribat a comentar això. Oh, i tant. I deu ser que hi ha canvis que no hem experimentat, independentment de la transició, que els coneixem els sofocus, etc. Però un cop tu ja hi ets, ja has aterrat pròpiament en aquesta menopàusia, sí? És un avantatge de vida? Només parlem molt de no ho sofocus, sé. però sofocus barra sequetat, perquè no sé Clar, què aquí és vaig. pitjor, Aquí vaig. Per això dic, Però deuen haver-hi unes però conseqüències. és que ni la regla ni la menopausa Però- són fantàstiques. No. O sigui, els homes, L'ideal això... seria que parés la regla, però llavors Sí. et trobessis estupendament bé, sí, no tinguessis sí. totes les... Ens agradaria això. Bueno, com els homes, Natura, vamos. podem Sí. fer una petició a la Natura? Sí, Natura, Sí. sisplau. Per les properes generacions. Ara, sisplau. Sí. Quina és la nostra càmera? A veure, Totes, al aquella. mig. Sí. Natura! Tracta'ns bé, sisplau. Sí. Ni els dolors del part, ni... No. Dic que aquesta resiliència que hem de tenir les dones constantment, perquè no Constant. ara això, ara la regla, no ara això, tan tallat de dalt a baix, no ara adapta't, també vés a rehabilitació del sol pèlvic. Per això, no, com ja. ha dit la Marta, som les més sàvies. Sí. Sí. Però resilients, Però de vegades tinc ganes de no ser sàvia Sí, i sí, sí. descansar una mica, saps? Sí, totalment, però totalment. això, el que ens porta l'empatia a les dones és tot És el aquest patiment. patiment. Home, total. És tot, si no patíssim, No hi hauria la sororitat que hi ha. no. No. Però no faríeu que els homes també hi hagués un... Home, i tant. un Sí, efecte... Això no podem decidir. I Això tant. no podem decidir. Ja ho sé. Només Però bueno, he- posats a demanar la natura... Només fa podem demanar un moment desig, el demanàveu la demanem per natura, nosaltres. No? Sí. Doncs posats a demanar... Només hem demanat que hi hagi una màquina, no heu vist aquests reels que els hi posa Els i homes, els sí. dolors del part, els dolors de la menstruació. Molt bé, vale. Això no ho podem demanar. No, ja ho sé. Però tal i com quan ens ve la regla i quan convivim amb la regla durant tants anys, la regla és una putada. Però l'estimes, al final. És una putada mentre quan no et perds la salut i la deixes de tenir, que llavors dius que em torni la regla, Sí, sisplau. clar. aquí Perdó, anem. retorno a aquell capítol on vaig fer aquest taller sobre la regla, que la regla és bona i que la regla ens regula. Sí. Llavors, la menopausa també ens regula. També ens diu, ja està, ja, ara, això té uns efectes, és com el part. El part neix una nova vida, és fantàstic, però el pas del part, què? Totalment. És terrible. Jo crec que la menopausa, si la vius bé, és com, val, ja no he d'agradar a ningú, ja vaig a viure la meva vida i si ja t'importa poc, als 40 ja et comença a importar poc el que pensen, jo crec que quan tens la menopausa és uita tu. Adiós, muy buenas, Total. i aquí ens quedem. Totalment. I aquí ens quedem. Mira, relacionat amb la secció, encara no estic a la secció de La Figa recomana, però sí que hi ha un documental que es diu Sobrevivir a la menopàusia, de Televisió Espanyola. Llavors també hi ha un llibre que es diu Menopàusia con estilo, que és de la Míriam Al-Adib Mendiri, que també té un Instagram, @miriam.al.adib, o també un altre Instagram que es diu menopàusia_consciente. Molt bé. Fantàstic. Gràcies. Bravo. Canviem de secció. Te toca. Som-hi? Et toca. La figa al descobert. Anem a posar una mica de guindilla a la cosa De guindilla. i activar-nos. M'encanta la guindilla. Recordeu, teniu opció A i B de lo que es plantegi. Ja sabeu que en aquesta secció anem una mica a desglossar-nos, a veure qui som, què hem viscut. Som dels anys 80 i seguim cap a aquesta via. Anem a constatar-ho. Què som més? Aviam, dibuixos animats, Musculman o Petit Chef? No sé si us recordeu, Musculman, banana... Brutal. El petit xef. Brutal. Sí, el petit xef El petit feia xef sushi. també, Era fantàstic. sí. Era Jo crec que competicions a Olot de això no sushi. arribava, I no, Home, i no TV3. el menjàvem, i aquí no n'hi havia. És que... Ja, sí. Jo crec que, Exacte. que som tan amants del sushi perquè vam veure... Tota la fantasia que ens va crear. Sí. I els fideus de Musculman i de Doraemon, jo quan veia els fideus deia això ho vull provar. Exacte. Quines ganes de menjar fideus. Sí. Musculman, musculator. Total. I aquells llavis que li van fer. Fantàstic. Que em produïen com... És una Fàcil, versió... barreja Era una versió xunga de Superman. Sí. Perquè venia d'un altre planeta, bla, bla, bla. Però després es tornava molt dramàtic. O sigui, en Era un Robin home de les puraner. estrelles... com era aquell... El Era un home menja ploraner. tallarines, no?
Sí, però després era molt dramàtica la cosa, La gent es moria, O sigui, hi van haver personatges molt importants. Però ens quedem igualment amb el múscul. Per això, sí. Múscul, man, pararà. Molt bé, què som més? De l'Astèrix i Obèlix o de les aventures d'en Tintín? Jo sóc d'Astèrix i Obèlix. L'Irene ha marcat Tintín, Tintín i les altres hem dit Astèrix i Obèlix. Ja, és que... Jo ni un ni l'altre, per I és això que jo gaire. també, ni un ni l'altre, no gaire. Astèrix i Obèlix, però... Poder seria més Astèrix i Obèlix, però no sé, em crea més simpatia, no ho sé. Sí? I llavors Ets més de còmics, sí, de perquè a tu petits? t'agrada el misteri. I Sí, Tintín era més investigador i tal. Sí, però la història també m'agrada, no ho sé, és que... Ja. Jo és que a mi m'agrada la història i No ho havíem notat. Llamp de rellamp. llamp de rellamp, però això és del capità. No, el llamp de rellamp des d'en Tintín, no? Per això, Ah, Capità Haddock, no? Sí, Clar, sí, el sí. Castafiore. Però tu has dit... Bueno, jo dic, però faig suport al exacte, al Tintín de fa l'Irene. A mi m'encanten Però jo sóc els Astèrix i druides, Obèlix, sí. la poció màgica, l'Obèlix i... Jo és que sempre m'he sentit molt identificada amb l'Obèlix. Bueno, i els catalans som la petita Gàlia, no? Sí, o sigui, al total. final és una mica això. Val, anem cap als videojocs. Us en recordeu una mica? Què sou més de Game Boy o Mega Drive? Sisplau. És que aquí... Sisplau. Jo... Brutal. Sí. Home, sí, Home. Allò va ser una descoberta total. És que no cal ni Sí, discutir, ja està. ja està. Billie Jean o Man in the Mirror? Oh, això és molt difícil de Ah, triar. noies! Man in the Mirror. Jo també, O estic sigui, jo amb aquesta cançó ploro. Estic d'acord. Jo he de dir les dues, tio, aquí. No pots. No. Qui no pots? Jo em decanto... Clar, jo a Billie Jean perquè em porta records d'haver-la cantat i Men in the Mirror m'agrada molt. Va, farem Men in the Mirror per per ficar-hi allò. vosaltres. I Billie Jean, l'Irene, eh? Billie Jean, per excel·lència. Ho sabia. Billie Jean. Nenes, Forever, esteu forever. preparades per fer cantarella o què? Oh. Ready for the No, show? un moment, hi ha premi o no? Bueno, jo crec que aquesta vegada podria ser... L'aplauso del público. Sí, jo ho pensaré la recompensa. En el podcast anterior, la que va guanyava li pagàvem totes el sopar, o el dinar o el que volgués. Que encara no ha estat, Que noies? encara no ha passat. Home, No ha passat gens. passarà en breu. Passarà en breu, segur. Va, esteu a punt? A ja. A veure. Som-hi. Som-hi. Eternal. Ara us he buscat, Na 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 baby na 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 sí. na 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 Oh, Ara que ho canta sí, però jo igual. Hòstia, na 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 na. sí. Jo és que no sé els noms, tio, les cançons sí, però... ho he fet jo, no? No, està bé, està bé. molt bé, un punt per la Marta. Però entre Eternal. Punt per la Marta. Molt bé, seguim. ACDC. I'm on a highway to hell. Molt bé. Eh. Bona. Dover. Hòstia. Na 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 to me. Na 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 na. Molt bé. No Doubt. Don't speak, you know, the na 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 na. Molt bé. Mònica Naranjo. Sobreviviré. Perdó, m'estic sabant, va. Aquesta l'heu pillat molt ràpid. The Jackson 5. Don't blame me on the sunshine. Don't blame me on the moonlight. Molt bé, bona. Stevie Wonder. Tan. Merda, I wish, però no surt. I wish those days could come back with more. Vinga, alguna de Bar Coyote. Hòstia. Que això ja és banda sonora, eh? Tan. Tan. I no cal dir res més. Exacte. Però aquesta semblava Britney Spears, també. Ja, També ara podria l'anava a ser. dir aquesta. Pues no. Vale? Madonna. Home, increïble que hàgim Like a virgin. Oh, sí. I com es deia la dels... Hi ha una altra, molt típica. Hi ha moltes. N'hi Ja ha moltes. ho sé, però una que és molt... Va, és igual, ja em sortirà. Va. Beatles. It's been a hard day's night. No s'hi val, això. Bona.
I per fer cluenda d'aquesta secció, atenció, què faries si, ho hem de recercar en els papers, què faries si tinguessis la capacitat de parlar amb els animals? Curiosa pregunta, el teu gat. Treure pasta. El meu gos. Això faries? Què necessites? Vale, això ja t'ho tradueixo i ja de pim-pam. Acordar tractes, no? Exacte. Bueno, si tinguéssiu l'idioma dels animals, diríeu això. Em sembla Clar, és superfantàstic. que ja està, ja ho ha dit l'Orte, Sí, aneu a robar animals. Exacte. O una rebel·lió. A guitar No, cartera. jo no deia això, jo deia que els propietaris què necessites? Doncs mira, no? Et tradueixo el que t'està dient el teu Psicòloga gat, que t'està d'animals, no? Home, jo faria com un Jumanji, no? És a dir, reuniria tots dient. Un i exèrcit. ataqueu a Putin. Això també O sigui, és en molt manada. pervers, això. Home, Sí. sí, perquè aquí Bueno, tens rinoceronts, però tens clar, elefants, tens tens... molta força dels Sí, sí, animals, sí. Hi ha en Dolittle que fa això. Sí, professor sí, sí, Guerra. sí. Marta, què faries si poguessis parlar amb en Simba? Ai, per favor. Ui. Molt bé, doncs hem arribat al final d'aquesta secció. Exacte. Irene, tenim ganes que parlis avui. Va, Anem a la teva voleu secció. saber quina és l'última anècdota que li ha passat a la nostra estimadíssima Cleo? És una nena magnífica, però que la seva circumstància familiar és que els seus pares s'han separat. Oh, Ué! Llavors, bueno, li estan passant, ja aneu comprovant, si escolteu tots els episodis de La Figa Parla, li van passant moltes coses. L'última cosa que li ha passat a la Cleo és que s'han hagut de modificar vacances. Ha hagut de fer un altre tipus de vacances. Però per què? Resulta que la seva mare, mirant possibilitats de llocs on anar amb la Cleo i tenir unes vacances, no s'ho ha pogut permetre. Per què? Perquè quan estàs buscant unes vacances amb els teus fills i no ets família monoparental o família nombrosa o família amb fill amb discapacitat o família amb persona gran a càrrec, etc., resulta que no tens cap descompte. No. Exacte. I aquesta mare ha hagut de fer mans i mànigues per poder anar amb la seva filla de vacances. Sí? Sí. Em seguiu, eh? Et seguim. Et seguim. ho hem viscut. Clar, Ningú contempla el carnet de ningú separada. contempla aquest carnet, tinguent en compte que des del moment en què tu et separes, no? També, vull dir, a casa només entra un sou. Exacte. I tens una filla. O més, no? Una llavor o més. Doncs ja sabeu que a mi m'agrada molt fer peticions amb la Cleo. Som-hi. La meva petició és que es revisin aquestes ajudes i es pugui contemplar que les famílies separades puguin tenir algun tipus de descompte. Perquè aquestes llavors tenen el mateix dret que altres a fer un tipus o unes altres tipus de vacances, que també són opcionals. I també és veritat que hi ha altres opcions i moltes maneres de viatjar i de fer vacances i de buscar alternatives. Però, i parlem de vacances i parlem també d'activitats que pots fer durant tot l'any, ja sigui visitar museus, visitar parcs o... és igual el que sigui. Doncs això, perquè no és just que la Cleo hagi de patir les conseqüències de que els seus pares se separin. Clar, aquí la cosa està en què també els pares de la Cleo, si s'han separat amb un conveni de separació, han de... això ho sé per altres vies que dins el conveni has de preveure les vacances i els dos progenitors han de pagar aquestes vacances, encara que siguin amb un o amb Però l'altre. depèn de quins convenis, eh? Això en el que s'ha seria el de meu mediar. conveni, no hi és. És molt difícil. Hi ha convenis que es medien, no? Que es fa No, bueno, vacances els un any, no? Un any amb el pare i un any amb la mare, però tots dos aporten, no? Els convenis són com vulguem que siguin, Però clar, si estan consensuats. Tu te'n vas a Punta Cana i l'altre se'n va a Cadaqués, saps? És clar. Bueno, Complicat. un moment, no sé què és més car, Ja. Sí, Està allà. Sí, sí, O Costa Punta Brava, Cana. ojo amb la Costa Brava, eh? Sí, no, Que i pica. Cadaqués... Que pica. Pica. Amor a Cadaqués, absolut, però Però és très car. cher. Si les famílies ens podem entendre amb temes ja més bàsics, ja a les vacances, mira, ja les intentarem pagar com puguem i ja està. Hem arribat al final d'aquesta secció. Yeah! Figa recomana. Figa
per concloure el programa d'avui, us volia compartir una proposta que em fa especial il·lusió, bàsicament perquè l'estem gestant aquí a Girona, que és un grup que es dirà Dones Valentes, que bàsicament és adreçat a dones de totes les edats, és una comunitat de WhatsApp on hi haurà diferents grups, cadascú es pot apuntar allà els interessos, no?, que tingui més, jo què sé, doncs es farà creixement personal, doncs quedar per anar al cine, per anar a un xiringuito de no sé què, o per el que sigui, taller de cuina. I res, ens hem associat amb el grup de Dones Valentes d'Olot, que van tenir aquesta iniciativa molt xula, doncs res, ara tenim reunió aquesta setmana, i crearem aquesta comunitat. Si algú vol saber més coses, doncs que ens escrigui a la Figa Parla i passem el contacte i benvingudes a la comunitat de dones. Perfecte. Doncs fins aquí, no? Fins aquí. La Figa Parla. Ens despedim. Ani, Marta, Irene, Diana, la Figa Parla. Ani parlo clar, dic el que em surt de la figa. No em puc aturar, perquè necessito expressar. No sé què em passa, però parlo sense por. El que surt de la figa ja no tinc aturada. No vull jugar a la defensiva ni fer-me petita. El que em surti de la figa vull que vagi cap a missa. Aquí les quatre dones entre drames i somriures t'expliquem la nostra història perquè no et sentis mai sola. Així que asseu t'interacciona, et diverteixo una micona i no ves passar l'estona. La figa parla, la figa parla.